moltes gràcies. Un plaer i un honor poder participar a la jornada d'avui. A veure si tenim la diapositiva. Doncs això, parlarem dels reptes de la llengua. Començarem amb una xifra. Algú es pot imaginar què és aquesta fracció? 7 sobre 7.000. Idea? 7.000 són més o menys les llengües que hi ha al món. 7 són les llengües que tenen recursos alts, extremadament alts o alts en l'àmbit digital. Evidentment, extremadament alt és l'anglès i alt doncs, tenim el castellà, l'àrab, el francès, el japonès, l'alemany i el mandarí. Si no disposem d'aquests recursos, la intel·ligència artificial té problemes. Tenim unes biaix, tenim una bretxa. I aquesta bretxa fa que les aplicacions que vulguem fer servir no funcionin igual de bé. Tindrem problemes de seguretat també, perquè molta de la seguretat de l'intel·ligència artificial només es prova i es testeja en aquestes llengües d'alta disponibilitat. Evidentment, i s'ha comentat abans, tindrem manca de referències culturals, biaixos, que no formaran part de l'intel·ligència artificial i, finalment, podrem tenir exclusió social de gent que només pot participar en aquesta llengua, només pot interactuar en aquestes llengües i, per tant, quedaran exclosos i excloses de poder fer servir aquests serveis. Per aquests i altres motius, des de l'any 2020, la Generalitat de Catalunya ha promogut el projecte AINA, que és un projecte que el que fa és fer que el català deixi de ser unes llengües amb pocs recursos digitals i pugui participar de manera més activa, generant tots els recursos necessaris i els models en intel·ligència artificial, i s'executa aquest projecte des del Barcelona Supercomputing Center, que tenim l'oportunitat de tenir aquí a Barcelona. Aquest projecte es va llançar l'any 2021, es va iniciar el 2020 i va començar el 2021 amb una campanya. Algú recorda aquesta campanya? La vau veure? Sí? Vau participar-hi? Sí, també va donar la seva veu. Campanya digital, televisió, una furgoneta, fins i tot anant per Catalunya, pòsters, demanant aquesta contribució de les persones a augmentar els recursos digitals, en aquest cas amb la veu. I va ser molt important també les col·laboracions que es van fer en aquest àmbit. Deixeu-me posar un vídeo de 20 segons que es va fer amb el govern de les Illes Balears, perquè evidentment també és una varietat. Necessitarem l'àudio en un parell de diapositives. A veure, poso aquí una mica d'humor en aquest àmbit. Vull agafar el ferri cap a Formentera. Quins són els horaris? Out, gatis! Quins són els horaris? Horaris! Si vols que la tecnologia entengui el català, cedeix la teva veu. Entra a projecteaina.cat i fes-ho possible. Un primer exemple, en aquest cas de col·laboració també entre administracions. Un segon exemple des de l'àmbit més de la societat civil, la Plataforma per la Llengua i Softcatalà van contribuir molt també i van fer un vídeo que explica de manera breu com es podia contribuir i el que es buscava per això. Es buscaven aquests milers de veus amb diversitat d'origen, de gènere, d'edat, de manera que la intel·ligència artificial pogués funcionar en tots aquests àmbits. Tot això va ser un èxit a nivell mundial i a la plataforma on recullen aquestes veus, que es diu Common Voice, de la Fundació Mozilla, ara mateix el català està per sobre de l'anglès. Tenim més de 3.000 hores gravades i validades. Estem per sobre, com veieu, això és de l'última versió de les dades. I no només això, sinó que la feina de l'equip del Barcelona Supercomputing Center amb entitats públiques, amb mitjans de comunicació com 3CAT o IB3 i parlaments, tant el català, el valencià com el balear, ha permès augmentar això fins a 5.000 hores, que és una barbaritat, de llengua en català, amb molta d'aquesta diversitat. Gràcies a això, el Barcelona Supercomputing Center pot generar models com el model Matxa, que entén que és capaç de fer generació de veu i també tenim models de comprensió amb variants dialectals. Us poso un petit text en balear perquè veieu com funciona res, són 10 segons. Jo me dic Joan i viu a la ciutat de Palma. Aquest any hem fet una passejada per les cales de l'At de Mallorca i ha estat molt bé.
El sol està fantàstic i l'aigua era cristal·lina. Bueno, funciona prou bé. Això no hauria estat possible sense tota aquesta contribució. Evidentment, això també ha fet que els altres models que existeixen, en el cas de Google, de Meta i d'OpenAI, també incorporin el català. I, de fet, hi havia la notícia fa un temps de que el català, una notícia d'un dels models de Google, entre les llengües top d'entrenament del nou model de traducció automàtica de Google. I aquí, probablement, ens hem de poder felicitar d'aquesta incorporació. O no? Perquè aquí tenim un problema. Tenim extractivisme de dades, tenim colonialisme de dades. Hem fet una feina brutal com a societat i l'estem regalant. Té una cosa bona que s'incorpora, però tenim un problema també. Com diem, ens estan agafant els recursos bàsics per construir tot això i sense cap retorn a la societat els estan fent servir. Hem de poder parlar d'això. I no només de la veu, sinó ens està passant amb el text, ens està passant amb moltes altres dades que fan falta per construir la intel·ligència artificial. Per tant, aquí ens hem de preguntar coses. Una possible resposta, i que de fet ja l'estem començant a parlar, és la creació d'un espai de dades de la llengua catalana. Això vol dir que ens hem de posar d'acord amb quines dades hi entren, qui consumeix, qui produeix, sota quines condicions, amb quina tecnologia, i aquí probablement el més important és la governança. I és un espai nou, és un espai d'exploració, no sabem com fer-ho. Tindrem preguntes bastant complicadotes que haurem de resoldre, sobretot perquè aquestes dades, algunes que necessitem, tenen, per exemple, propietat intel·lectual. Aquests sistemes són sistemes complicats que, com dic, tant a l'entrada com a la sortida ens hem de fer una sèrie de preguntes. Com dic, a l'entrada probablement les preguntes més habituals són al voltant dels drets de la propietat intel·lectual d'aquestes dades. Sense anar més lluny, hi ha moltíssims casos i segur que si per poc que hagueu llegit us poso un dels més escandalosos recentment en Meta, que s'ha demostrat que ens van baixar d'un fitxer de BitTorrent 7 milions de llibres amb copyright i els han fet servir de manera impune per entrenar el model Llama de Meta en aquests moments. I, a més, estan fent un judici i s'ha vist en la documentació interna que no els importa absolutament gens. I la justificació que han fet és és que és un gra de sorra. Cada gra de sorra és impossible de comptar. Llavors, clar, evidentment, no tinc un tou de sorra, no tinc una platja si no tinc cada gra de sorra. Però com compto cada gra de sorra? Doncs, estan fent aquesta mena d'argumentaris en aquest espai que, evidentment, hem de decidir col·lectivament com volem funcionar, a quin valor volem posar aquestes dades, que necessitem aquestes dades per poder entrenar. Necessitem moltes dades en aquest àmbit. Això és una aproximació i un debat que està obert, no està resolt. Hi ha un extrem, i també és important conèixer-lo, el cas del Japó o Singapur han decidit que els drets de copyright no apliquen quan funciona amb intel·ligència artificial. És una opció que com a societat han decidit perquè volen que tot això estigui present en aquests models. Hem de pensar si col·lectivament volem o no aquesta direcció. Llavors, a la part de la sortida, la que generem, la intel·ligència artificial, també tenim un tema de drets d'estil, de drets morals fins i tot de la gent, o risc de còpia del treball que es fa. Aquí, el tema que s'ha fet més viral recentment està tot el tema de l'estudi Ghibli, que és un estudi d'anime al Japó. OpenAI va fer, de fet, fa poques setmanes, tot un mecanisme on a partir d'una imatge original, com aquest meme d'internet, podia generar la versió modificada. Evidentment, això copia, aquí l'estudi perd possibilitats de generar contingut. Doncs com treballem aquesta mena de drets. I, a més, per tema de copyright que us he comentat del Japó fa uns segons, no han pogut fer cap acció legal. No tenen eines legals perquè realment el Japó permet aquesta mena d'ús de les dades. Per tant, aquí tenim un repte important. I no cal anar tan lluny, tenim conflictes molt més pròxims. Si algú està pròxim al món del doblatge, a Catalunya i a Espanya en general, hi ha hagut vagues amb les grans plataformes digitals pel risc, per la por, que l'ús d'aquestes veus es fessin servir per entrenar o es fessin servir per generar veus artificials que els hi traguessin la feina, com abans s'ha comentat. I, de fet, ja dic, hi ha hagut vagues i hi ha hagut noves estructures sindicals dels dobladors i dobladores, fins i tot a nivell estatal, com veieu, nuestro objetivo es proteger los derechos de los actores y actrices de doblaje y locutores de España ante la amenaza de inteligencia artificial. Per tant, tenim necessitat de treballar en aquest àmbit. És per això que, a part de l'àmbit lingüístic, Aina podem destacar que és un projecte de l'àmbit
públic i que tenim una governança pública, i parlem de la IA pública, com de la mateixa manera que a l'era industrial ens hem dotat de carreteres, de trens, i decidim col·lectivament amb una governança per on van, com ho fem, quin és el model de negoci, qui paga, qui contribueix, què és gratuït. Tenim maneres. Doncs a la intel·ligència artificial, com una infraestructura bàsica de la societat digital, hem d'anar en la mateixa direcció. I el projecte AINA i d'altres projectes a escala europea van també en aquesta governança. Abans es deia, ens hem de posar d'acord. Doncs, tenim mecanismes i no és el primer cop que ens posem d'acord per dotar-nos d'eines col·lectives a la societat en aquest sentit. Per què necessitem això? Pel risc que hem vist de sistemes d'IA que són irresponsables, aquestes empreses no responen, doncs hem de buscar intel·ligència artificial en la que podem confiar. Per defecte us diria, jugueu, com s'ha dit, jugueu molt, però no hi confieu. No confieu, però jugueu. Per tant, sempre amb aquesta precaució. També hem vist que hi ha molta extracció injusta de dades. Doncs, evidentment, el que hem de treballar és aquest espai de dades, aquests béns comuns digitals, i col·lectivament decidir com ho volem fer. I no pot ser que això estigui en 4 mans que no tenim cap control democràtic, sinó que hem de buscar equilibrar aquestes condicions de joc. També, com s'ha comentat, la jugada no és catalana ni espanyola, és com a mínim europea, si no més. I aquí el que s'està començant a parlar és una espècie d'Airbus de la intel·ligència artificial. Com hem de començar a treballar en els diversos països, les diverses iniciatives nacionals, començar a treballar de manera conjunta perquè aquest debat es tiri endavant i la tecnologia que fem servir sigui la mateixa amb aquests valors, amb aquesta cultura que estàvem comentant. Tot això és bastant emergent. I probablement diré, aquest està una mica per allà, no? Vull dir, això, una utopia, no? Simplement ara per acabar, 3 motius perquè crec que, a part que això està passant, crec que no és una utopia. Primer, perquè tenim temps. Encara que sembli que no i que el digital va molt ràpid, com ens recorda el Genís Roca en un article de Vanguardia, tot va molt de pressa, però no serà ràpid. Estem en la transició, en la construcció de la societat digital i encara tardarem unes quantes dècades a fer-ho. Per tant, hem de saber on volem anar i hem de posar les direccions cap allà on volem anar. Per tant, sí que tot va molt ràpid, però tenim temps perquè el desplegament i l'impacte d'aquestes tecnologies encara tardarà un temps. Per tant, posem-nos-hi que tenim temps. L'altre és que aquesta batalla entre la innovació tecnològica i el progrés social ja l'hem tinguda molts i molts cops al llarg de la història. Aquest és el llibre de l'últim guanyador del Premi Nobel d'Economia, Poder i Progrés, on t'explica diverses instàncies de la història on per orientar de manera que la tecnologia generi progrés social, hem de prendre decisions regulatòries, socials, polítiques, econòmiques, perquè això pugui passar. Si no, evidentment, qui té la tecnologia i té el poder orientarà cap on més vulgui. I això és el que està passant en aquests moments. Per tant, però ja ho hem fet al llarg de la història, estem veient el cas dels dobladors, seria un exemple d'això. I finalment, perquè no hem d'oblidar mai que tenim agència sobre el futur. El futur no està escrit, el futur no està predeterminat, som nosaltres, col·lectivament, qui el decidim, i aquesta frase crec que ho pot resumir bé. El futur no és lo que va a ocurrir, sino lo que vamos a hacer. El Jorge Luis Borges. Moltes gràcies.